Hola, què tal? Bon dijous. Cel emblanquinat, núvols francament esquifits i una temperatura molt suau, així anirà transcorrent el que queda d'aquest dijous i també de cara a demà divendres. Cel destapat més aviat el que hi havia ahir, en el cas de Tortellà, i a més el sembrat, que li costa molt d'anar arrencant amb aquesta absència de pluges, fotografia que ens envia en Carles Pujola. Aquesta tarda, aquest cel velat, núvols molt prims, molt poc destacables i una temperatura francament agradable, entre els 15 i els 20 graus de màxima a gran part de la comarca. Pel que fa a demà divendres, cel una mica més lletós, una mica més emblanquinat encara. També alguns núvols baixos, que estaran arrapats sobretot a la serralada transversal, però no seran núvols ni els prims ni els baixos que deixin cap mena de precipitació. Per tant, encara més aviat calma a la nostra comarca. I aquests núvols el que faran és que demà durant la tarda no pugi tant la temperatura i en canvi al matí despertem amb menys gelades. De fet, demà al matí el fred no serà gaire intens. Tot el contrari, despertarem amb 3 graus a Olot, per exemple, també a la Vall de Bianya, 4 graus a Sant Joan les Fonts o a les Planes d'Hostoles, 5 graus a Besalú. I les màximes, retallant una mica posicions respecte avui, amb una temperatura de 16 graus, per exemple, a Montagut, 15 graus hi haurà a la Vall d'en Bas o també a Olot i Santa Pau. A la resta de la demarcació, divendres marcat per aquests núvols prims, alguns de baixos més gruixuts tindrem a l'Alt Pirineu i també cap a la Costa Brava Sud, però no seran núvols que produeixin pluges. I les temperatures, les màximes, baixaran un palet respecte a les d'avui. I aquestes temperatures al cap de setmana no han de variar gaire, si de cas baixaran un palet més en vista a dissabte. I tot plegat amb dos dies de núvols i clarianes, d'absència de pluges. Els núvols més gruixuts els tindrem dissabte a la tarda i diumenge al matí. Ja diem que en el cas de la Garrotxa no esperem que hi plogui, i si ho arriba a fer seran quatre gotes la tarda i vespre de dissabte. I un temps, per altra banda, de sequera i els embassaments que van baixant de nivell. I una bona mostra és aquest pantà de la Baells, al Berguedà, fotografia d'Antoni Lora. La perspectiva, a més, no és gaire bona de cara a les properes jornades, perquè no s'espera que plogui ni que hi nevi, en el cas de Catalunya.